Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvinguts i benvingudes. Obrim un temps de conversa de Distàncies Curtes a Ràdio Ciutat de Tarragona. 45 minuts per xerrar, sense urgències. I avui hem triat per fer-ho sobre entitats socioculturals, sobre aquest teixit que alguns anomenen societat civil, com si tota la ciutadania no en fos de civil. Són coses dels formalismes, potser també dels eufemismes. Avui coneixerem què es fa i què fa l'entitat al Círcol de Reus de la mà de la seva presidenta Patrícia Terradellas. Per cert, la primera presidenta d'una entitat que aviat complirà 172 anys. Hola, Patrícia, com estàs? Aviat complirà 175 anys. 175, doncs mira. Vam fer el 170 fa 2 anys. El Círcol és una societat cultural recreativa que treballa pel desenvolupament de la vida política, cultural, comercial, també artística de la ciutat. Jo hi afegeixo, però que també està oberta a la resta de municipis del Camp de Tarragona. Jo no sé si comparteixes aquesta definició de l'entitat que presideixes. Sí, completament. Crec que el Círcol ha sigut des dels seus inicis un referent en aquests àmbits cultural, empresarial i, a més, com a pol d'aglutinació de tot el que seria Reus i la seva àrea d'influència. El sol fet de tenir el Teatre Fortuny com a propietat del Círcol, ni que ara el gestioni un consorci format per l'Ajuntament i la Diputació, fa que sigui un pol d'atracció cultural. I el Círcol n'està orgullós, a més, d'aquest paper que representa. I com s'aconsegueix dirigir una orquestra? Perquè això no és un conjunt, és una orquestra amb molts instruments. Cal afinar... Bueno, amb molt de temps, o sigui, s'aconsegueix amb molt de temps i amb un equip al darrere que diversificat, on cadascú toca una tecla diferent, no? Vull dir, realment és el que tu dius, és una orquestra. Llavors, tenim una junta amb perfils professionals diferents, està muntada quasi bé com una organització empresarial, perquè cadascú se n'encarrega d'un àmbit. I aquí el que es tracta és de tindre uns objectius comuns, intentar treballar per aquests objectius comuns entre els diferents àmbits que conformen l'entitat. La Patrícia Terradellas és llicenciada en Filosofia i Ciències de l'Educació, ha estat també professora associada de la Universitat Rovira i Virgili. Com a conseqüència, ens explicava abans, de la seva més feina en la presidència del Círcol, ho va deixar, però professionalment també és inspectora d'Educació del Departament d'Ensenyament de la Generalitat. Et queden temps i ganes per poder dirigir el Círcol? Ganes moltes. El temps es busca, no? Quan una cosa et fa il·lusió, el temps el busques. Suposo que si la presidència del Círcol m'hagués arribat fa 30 anys, no hagués tingut temps. Però ara ja quan estàs al final de la teva carrera i pots escollir una mica, doncs he pogut escollir deixar la universitat, que tot i que era una cosa que m'agradava moltíssim, vull dir, també ja hi feia com un... i tenia una relació, diguem-ne, més simbòlica que no pas real, i llavors puc dedicar més temps al Círcol. El fet de ser la primera dona que dirigeix aquesta entitat, en què s'ha trobat la Patrícia? És a dir, que s'ha trobat després de 170 anys d'història i l'empremta d'una dona sempre és significativa a qualsevol lloc. Quina és fins ara l'empremta de la Patrícia? A veure, amb el que m'he trobat, a mi sempre m'agrada explicar, en aquest sentit, que jo vaig passar a formar part... O sigui, ara soc la presidenta, però en la legislatura anterior vaig passar a formar part de la junta directiva. En aquell moment mai en tota la història hi havia hagut una dona dins de la junta directiva. Se'm va proposar estar a la Junta, vaig dir que sí, i en aquell moment una mica l'estructura del Círcol es va bellugar, no? Els socis es van sorprendre, una dona a la Junta del Círcol, i inclús, vull dir, com una responsabilitat afegida per ser dona, no? Se m'atensaven dones sòcies o esposes de socis i em deien, però escolta, ho has de fer bé, ens has de fer quedar bé, amb aquella cosa de que ens has de fer quedar bé. Com si ells no ho haguessin de... o si nosaltres no ho haguéssim de fer bé. És que jo els hi vaig comentar als meus companys, a vosaltres la gent us ho diu que ho heu de fer bé, a cap company meu de junta ningú li havia dit ho has de fer bé, i en canvi a mi senyores, se m'adreçaven les senyores, no, els senyors me deien, escolta, ara no ens facis quedar malament ara que has arribat aquí, no? I llavors sí que hi va haver tota com una sacsejada. La veritat és que quan es va acabar la legislatura en la que jo era vocal de Junta i vaig optar a la presidència, ningú es va sorprendre. tothom ho va trobar com un pas natural, o sigui que la veritable sacsejada va ser a l'entrar a la Junta, no pas a l'agafar la presidència. I em preguntaves? Per l'empremta, que de moment en aquests... Ah, jo crec que l'empremta femenina es nota. Es nota. Mira, el nostre lema de campanya va ser omplim el círcol de llum i de vida. I la llum era perquè jo sempre havia pensat, com a soci del círcol, que allò era un espai fosc. Vull dir, quan tu entraves al vestíbul del, diguem-ne, per anar al Teatre Fortuny, no? Estava tot negre, amb una fusta fosca, després pujaves l'escala, que també era com una mica fosca, i arribaves ara al círcol, i hi havia una porta, que qui hagi visitat potser recordarà, tota alta i tapissada, tota com a negra, era una cosa així com una mica tètrica, havies de trucar un timbre. I omplir de llum, jo penso que és una cosa com a molt femenina, no? Quan ara estem a les cases, som d'obrir finestres, de que ens entri la llum, de tenir energia, diguem-ne, des de la part de fora, i l'empremta femenina jo penso que és amb la decoració, amb la llum, amb aquesta forma que hem donat d'obrir-nos en fora. Has hagut de fer dissabte al Círcol, ho dic perquè clar, és una entitat que va néixer a meitats del segle XIX, i l'estructura social i el paper d'home-dona era un altre. Fins i tot en aquella època, als inicis del Círcol, les classes més populars de la ciutat parlaven de la societat dels senyors. No sé si això ha suposat un esforç afegit per introduir un cert canvi cultural o accelerar la transformació de l'entitat, no? A veure, dissabte en el sentit de que la meva junta i jo vam tindre clar que el círcul s'havia d'obrir. O sigui, això que us dic, omplim el círcul de llum i de vida, era perquè estava com a tancat, i teníem clar que s'havia d'obrir. Volíem un círcul obert a la ciutat, obert a tothom. Òbviament que és un club privat, que hi ha uns socis i que hi ha unes activitats, diguem-ne, que només fan els socis, no? Per exemple, la secció de Bridge és una secció molt potent dins del círcul i és una secció que s'ha de ser soci per participar de la secció. Però, més enllà d'aquelles activitats que només es fan pels socis, volíem que Reus, que els ciutadans a Reus, que els ciutadans a la influència, pugessin al círcul i participessin de totes aquelles activitats culturals que ja fèiem i que ara hem incrementat, perquè pensem que la cultura ha d'estar a la base de tothom. I això s'ha aconseguit? És a dir, heu estat imant d'altres mirades, d'altres generacions, perquè un dels vostres objectius, quan vau presentar la vostra campanya i el vostre programa, era el de rejuvenir els socis. No només per la voluntat de canviar, sinó per la voluntat de continuïtat, perquè la gent anem fent grans i aquí no queda ningú. Ho estem aconseguint. No, seria potser agosarat dir que ho estem aconseguint. Estem treballant per rejuvenir el círcul, estem baixant l'edat mitja dels socis, l'hem baixat en 20 anys, que són molts, però és que partíem d'una edat molt elevada, però sí que és cert que costa que la gent jove s'associï al círcul. Sí que hem aconseguit que en siguin usuaris, o sigui, sí que hem aconseguit que vinguin, però que es facin socis, jo crec que... O sigui, a nosaltres ens costa, però no crec que ens costi que sigui el círcul el que li costa. Quan parlo amb presidents d'altres entitats, també manifesten el mateix neguit. La gent jove no s'associa a les entitats o li costa associar-se. O si més no, s'associen per un període curt de temps perquè hi ha un servei que els interessa. Llavors s'associen perquè volen gaudir d'aquell servei, però després d'en pic ja no el necessiten, doncs es deixen de ser socis, no? Llavors sí que ho estem treballant per aconseguir-ho. Han baixat quasi 20 anys l'edat mitja de socis, que és molt, però és que partíem d'una edat molt elevada. Pot ser un panderi d'enganys del círcul, i ho dic per experiència pròpia, és el restaurant, no? Perquè és algo obert a tothom. Realment juga un paper així de projecció i que pot ser un punt de captació, de que la gent s'apropi al círcul, conegui que no és el club del senyor, sinó que és una altra realitat. Nosaltres treballem molt... O sigui, el restaurant el tenim subrogat amb una empresa, que és una empresa restauradora, el xef és el Joan Urgellès i el Javi Macarrilla de Cambrils també està dins d'aquesta empresa restauradora. Llavors, nosaltres treballem molt amb ells amb aquesta idea de que han de ser una mica... Són un dels aparadors del círcul. Jo penso que el círcul té 2 o 3 aparadors i un és el restaurant. Tot just una cosa que no depèn de nosaltres és el restaurant, i per això treballem molt conjuntament amb ells. en el sentit que deies un ganxo, doncs jo crec que ens ajuda el restaurant i molt, perquè hem instaurat un menú de 15 euros el dia a dia només per socis. Llavors, això vol dir que si ets soci del Círcol pots anar a dinar allí cada dia per un preu molt simbòlic, bueno, molt simbòlic, vull dir, molt ajustat, molt raonable. I nosaltres intentem que el restaurant i el Círcol vagi en aquesta direcció perquè ells són també aparador del Círcol. És que no ho hem dit, però em sembla que no ho hem dit, que el Círcol està a la plaça Prim, que és, diguem-ne, el centre neuràlgic de la ciutat. I és curiós com fins fa relativament poc hi havia una mena de maledicció respecte a la restauració, que és un dels estimulants de dinamització de diferents zones. El casino, hi va haver experiències i van acabar finalment amb un menjar ràpid, que ha funcionat, que ha tingut èxit, i només quedava el Círcol, i el Círcol va aconseguir també recuperar aquest pol d'atracció que significa la restauració oberta no només als socis, sinó que hi pot entrar qualsevol ciutadà. Tothom, i a més em consta que així és, perquè si tu vas al migdia allí doncs trobes molta gent que surt de la feina, va allà, dina, o sigui que entre setmana treballen i després els caps de setmana hi ha uns menús amb uns plats exquisits que jo invito tothom a que hi vagi. I alguna festa també es fa? Bueno, les festes... És que el Círcol, amb el que va en l'empresa de restauració, hi ha dos apartats, no? Hi ha el menú diari i després hi ha tot l'apartat que en diem de béns. Vull dir, si tu tens una celebració d'un aniversari, d'un bateig, una festa familiar i vols llogar una sala, doncs pots anar allà i fer la teva festa privada en un dels nostres salons, que són molt bonics. També s'ha hagut d'adaptar als canvis històrics. Si repasses, diguem, la trajectòria del Círcol, hi va una època que eren famoses les festes organitzades i les cavalcades de carnaval. Aquesta part més de carrer, el Círcol potser l'ha anat deixant, com l'han deixat altres entitats, per centrar-se més en la seva pròpia estructura. A veure, el Círcol el que tenia molta anomenada era la festa de Carnaval, però pensa que la festa de Carnaval es feia, com que el Círcol és propietari del Teatre Fortuny, la festa de Carnaval es feia al Teatre Fortuny. Es treien totes les butaques de la platea i llavors allà es feia el sopar i el ball. Clar, això ara és impensable. Vull treure totes les butaques de la platea per fer un sopar i un ball i després tornar-les a muntar, el pressupost se'n va. Per tant, les festes d'aquest caire han quedat reduïdes a el que es pugui fer la nostra planta noble. Les festes de cap d'any continuen tenint moltíssim d'èxit. Ara ja començarem a fer difusió d'aquesta propera, però l'any passat no sé si vam ser quasi 200 o 250 persones, o sigui que la festa de cap d'any sí que continua sent una festa molt lluïda. El Teatre Fortuny és una peça clau. Perdó, obert a tothom, eh? Sí, sí. Amb alguns hi hem anat alguna vegada. El Teatre Fortuny, amb quin paper està jugant, diguem-ne, en l'hora de dinamitzar el Círcol? I una de les últimes novetats que va estar fa uns mesos, potser algun any, la inauguració de la sala Josep Laporte, per tenir un espai per fer formats, diguem-ne, una mica petits, en comparació a la magnificència del Fortuny. Però tot aquest conjunt està retroalimentant, està donant joc al Círcol, o és com un negoci a banda? Un dels nostres objectius, o sigui, vaig parlant dels objectius de la legislatura, però un dels nostres era generar sinergies amb altres entitats de la ciutat. Però és que quan vam arribar ens vam donar compte que havíem de generar sinergies amb les entitats de la casa, ja no de la ciutat, sinó de la casa. I un d'ells era el Consorci del Teatre Fortuny. Treballem conjuntament amb alguns actes, amb algunes activitats, millor dit, que hem generat de nou. Hem generat unes activitats que li diem tarda d'òpera, que estan lligades amb les seves òperes, amb les òperes que es representen al Teatre Fortuny. Es representen 3 òperes al llarg de la temporada al Teatre Fortuny. Doncs bé, el dia que es representa l'òpera, una hora i mitja abans que es representi l'òpera, hi ha una petita conferència, introducció a l'òpera en el Saló Noble del Círcol. Allí escoltem el que se'ns explica de l'òpera, que després anirem a veure, obert a tothom també. Tothom que et compra entrada per anar al Teatre Fortuny pot pujar a dalt a escoltar aquesta xerrada, i després de la xerrada fem un pa amb tomaca amb una miqueta d'embotit. També hi ha un preu molt simbòlic perquè ja puguem entrar a l'òpera amb la panxa una miqueta plena i no se'ns faci tan llarga la representació. I això és una activitat que crec que el fet d'ajuntar activitats que fa el Consorci, sumar activitats que fa el Círcol, doncs ens està donant molt bons resultats. la trajectòria de l'entitat, els gairebé 175 anys, diguem-ho així, ha passat de tot. Per exemple, només gairebé constituir-se, el 68 va haver la Revolució, la Gloriosa, el 72 la Tercera Guerra Carlina, el 73 la Primera República, etcètera, amb el parèntesi, suposo, de la dictadura. Quin paper juga el círcol dins del que seria l'entramat no ja tant social, sinó més polític de la vida reusenca? Jo crec, no crec, és que ha sigut així. El círcol, tradicionalment, històricament, no pas ara, però històricament ha tingut una franja social determinada, o sigui, els seus socis han estat dins d'una franja social determinada, diguem-ne, benestant. Però, en canvi, hi ha hagut molta pluralitat ideològica. Dins d'una mateixa, diguem-ne, estatus social, hi ha hagut sempre un gran respecte i una gran defensa de diferents ideologies. I això s'ha anat perdurant amb el temps. Ara el target, diguem-ne, social està molt més obert i és molt més divers, però el tema de la pluralitat ideològica es manté. Llavors, el círcol al llarg de tota la seva història jo crec que ha jugat un paper de supervivència gràcies, precisament, a aquesta pluralitat ideològica dels seus socis. I la prova és quan, en l'època de la Guerra Civil, abans de l'entrada dels nacionals, el nostre edifici se'l va apropiar la... Espera't. La CNT, i van penjar a la nostra balconada el retrat del Marx i del Lenin. Després, amb l'entrada dels nacionals, se'l va apropiar el franquisme i van penjar el retrat del Primo de Rivera i del Franco. O sigui, van despenjar aquells i van penjar els seus. I posteriorment, en aquest període, uns anys després, van voler apropiar... És que, clar, com que estaven allí, es van voler apropiar l'edifici i van voler dissoldre la societat. Els socis del círcol es van reunir en assemblea i van aconseguir, tractant i pactant amb el governador civil, que no es tanqués la societat i que la falange no s'emportés a l'edifici. O sigui que crec que hi ha hagut sempre una pluralitat ideològica que ens ha permès sobreviure. De fet, hi ha hagut algunes èpoques, al principi, sobretot que la majoria de socis del círcol o eren o havien estat regidors del propi Ajuntament. En el círcol s'hi han debatut moltes coses, segur que s'han fet i s'han desfet llistes electorals i s'han fet pactes, si més no, en el passat més recent. Jo no sé si aquest paper d'espai, d'àgora, per acollir qui sigui, de centre, de dreta o d'esquerra, si es manté o hi ha una distància més prudencial i senzillament venen a dinar o venen a sopar. Nosaltres treballem perquè es mantingui. La prova és que si aneu mirant les persones que han vingut a fer conferències, han vingut gent de totes les ideologies polítiques en els darrers 6, 7, 8 anys. Òbviament que el moment polític que viu el país, la ciutat, en un moment determinat, doncs condiciona que hi hagin més uns personatges que uns altres. Però sempre s'ha intentat ser que fos un espai de respecte a la paraula i han vingut gent d'ideologies diferents a exposar els seus arguments. La ciutat de Reus és coneguda arreu pel seu teixit social. El Círcol és una de les entitats capdavanteres, probablement la més longeva, n'hi ha alguna altra que també, Déu-n'hi-do. No, la més longeva. Nosaltres som els de Gana, els de Gana. Però el centre de lectura, per exemple, també és centenària. Quina és la relació del Círcol amb les entitats de la ciutat? Bé, com us he dit abans, un dels nostres objectius era generar sinergies. Jo penso que ho estem aconseguint i molt. Mira, l'altre dia vam fer un sopar perquè hi va haver una conferència, diguem-ne, com ha acomiadat el president de la Càmera de Comerç de Reus, el senyor Jordi Jus, i hi havia tota una taula de presidents d'entitats. O sigui que estem sempre sumant, nosaltres participant dels actes que fan les altres entitats i les altres entitats participant dels actes que fem nosaltres. Aquest any, en plena campanya electoral, vam organitzar un debat municipal conjuntament amb el centre de lectura. Hem organitzat també actes amb el gremi de construcció o amb la real congregació de la Sang. O sigui, associats amb institucions i associacions de tot tipus. Intentem sempre sumar. Vam estar també amb una associació que es dedica a treballar amb nens autistes, també a treballar amb ells, o sigui, intentem obrir-nos i generar això que se'n diu sinergies amb altres institucions de la ciutat, i crec que ho estem aconseguint. I també, parlant d'obertura, obertura a la resta de Camp de Tarragona, relacions amb altres localitats, amb altres entitats, Tarragona, Valls, com a capitals comarcals o altres poblacions. En aquest sentit, aquí ens movem més en l'àmbit econòmic i empresarial. En l'àmbit econòmic i empresarial sí que intentem fer aquesta mirada enfora, i ho aconseguim. Tenim relació amb el president de la Cambra de Valls, amb la presidenta de la Cambra de Tarragona, estem intentant muntar alguna cosa junts. Vull dir, dins del món empresarial sí. Dins del món, diguem-ne, cultural, més de cultura popular i tot això, la veritat que aquí encara estem amb molt de camí per avançar. A banda de les relacions... És que no donem abast a tot, tampoc, perquè som una institució, jo crec que amb molt de pes històric, però amb una infraestructura petita. I llavors, clar, el temps és el que és. I pel que fa a la relació amb les administracions públiques, abans parlaves del Consorci del Teatre Fortuny. El Teatre Fortuny no seria el que és avui per avui si no hi hagués hagut una implicació de la Generalitat, de l'Ajuntament, de la Diputació, amb diferents fórmules i amb diferents episodis, perquè a la història ha passat de tot. Estàs satisfeta de la resposta de les administracions? Us acompanyen? Molt, molt satisfeta. Jo sempre penso que les administracions estan per acompanyar, no per liderar, en aquest àmbit en el que ens movem nosaltres. I la veritat és que cada vegada que hem anat a trucar a la porta, sigui de l'administració local, en aquest cas l'Ajuntament de Reus, com de la Diputació de Tarragona, és que les portes sempre estan obertes per escoltar-nos. Després trobaràs més o menys punts de trobada o més o menys suport, en funció de qüestions diferents. Però sempre hem tingut una rebuda excepcional, tant per la Diputació com per l'Ajuntament de Reus. Jo crec que això és molt d'agrair, perquè el que deies abans de la societat civil, no? La societat civil ha de tenir idees, ha de tenir projectes, els ha de saber explicar i els ha de saber, entre cometes, vendre. No perquè els altres els paguin. Quan dic vendre no vull dir que els altres els comprin econòmicament, però sí que siguin capaços de poder-te ajudar en aquesta projecció d'aquella idea o d'aquell projecte que tu tens. L'anterior convidada va ser una persona també de Reus, la Mercè Chiapella, que la coneixes, directora de Ceres, i justament durant la conversa parlàvem d'aquesta dificultat que sembla que tenen les noves generacions per implicar-se, per comprometre's, o per implicar-se i comprometre's d'una manera diferent. I potser a vegades ens falta, els que som ja una mica més grans, adaptar-nos al seu llenguatge. Jo no sé si, abans parlaves de la voluntat de rejuvenir, no sé si us esteu trobant amb una certa dificultat perquè les noves generacions tenen una visió diferent de les entitats, de la cultura, de l'economia. És que jo crec que tenen una visió diferent de tot. Del món. Del tot, no? I, mira, t'explico una anècdota. El meu fill havia de fer un viatge per Àsia de bastant de temps. Mentre preparava el viatge, una de les coses més importants que va ser preparar la motxilla. Quina motxilla prendré per poder-la carregar al coll i que a mi que pigui tot el que necessito. I, bueno, el tema de la motxilla va ser un tema recurrent, discutit els diumenges a la taula mentre dinàvem, etc. Quan va tornar al viatge, bueno, què tal el viatge i què tal la motxilla? Ah, fantàstica, allò, un Ferrari, era el Ferrari de les motxilles, fantàstica, fantàstica. I mentre explicava que era fantàstica la motxilla, diu, bueno, i ara la posaré en una plataforma d'aquestes de venda i la vendré. I jo dic, vendràs una motxilla que t'ha costat molt de trobar perquè ja la va trobar en una plataforma i que t'ha anat tan bé, guarda-te-la, no? Ja la tindràs per un altre viatge. Diu, i per què me l'he de guardar? Quan hagi de fer un altre viatge, si el faig, ja me'n buscaré un altre. Ara no la necessito. I me va vindre al cap, el meu pare era futbolista i, clar, canviava de casa i de ciutat cada quan el fitxava un altre equip. I a casa hi havia una cosa que en deien Mundo, que no sé si li deia la meva mare Mundo, allò es deia Mundo, que era un cofre molt gran, on cada vegada que es traslladaven de ciutat posaven tot allò que devia ser important per ells dins el Mundo i allò es traslladava. Aquell Mundo encara estava avui a casa dels meus pares. El Mundo dels meus pares, que no feia cap servei, a més d'una armatossa terrible, va estar tota la vida a casa dels meus pares, i la motxilla del meu fill, que li va donar una, doncs com amb molt de servei, se la va vendre a l'arribar. Això és un canvi total de paradigma. Ell, allò que necessita, la generació que necessiten, ho utilitzen i ho deixen anar, i en canvi abans hi havia com un lligam emocional amb els objectes i, per tant, també amb les associacions, amb les institucions. És aquest xoc entre el tenir i utilitzar. Sí. És a dir, potser nosaltres som de generacions que encara apostem per la propietat de les coses i les noves generacions pensen en l'ús. I això passa amb tot, passa amb els vehicles. Cada vegada hi ha més rentings i menys vendes de cotxes, o hi ha tendència a fer-ho. Sí, és el que et deia, que ells són usuaris, venen al círcul a utilitzar un servei, però el fet d'associar-se és una altra cosa. Per tant, potser conjugant aquestes coses i sense fer futurologia, però sí en una visió de futur i la projecció fins als 175 anys, una propera legislatura, com veu el futur la presidenta del Círcol? El futur de la societat? Exacte. Círcol. Jo el veig bé, jo el veig bé. Jo sóc optimista per naturalesa. I la Patrícia, quines coses impulsarà de cara a l'horitzó dels 175 i 200 anys, no? Bueno, els 200 anys deixarem que ho impulsi un altre. De moment té mandat fins a finals de l'any 2024. Sí, fins a l'octubre de l'any 2024, sí. Després ja en parlarem. Després... O no? Bueno, farem el pas endavant i si els socis ens fan confiança, doncs... continuarem el projecte. Una mica pel que també hem comentat alguna vegada, que tu en 4 anys pots instaurar unes línies d'actuació, però no les consolides, no es poden consolidar, i menys en una institució com la nostra que té tanta trajectòria i tantes dinàmiques de temps i d'anys. Per tant, nosaltres aquests 4 anys hem estat intentant, i crec que ho estem aconseguint, introduir noves maneres de fer i noves maneres d'entendre el que és el círcul, però ho volem consolidar en 4 anys més. Per anar cap a on? Per deixar el círcul sota la nostra perspectiva. Per consolidar el canvi cultural. Sí, un círcul més del segle XXI. O sigui, va començar el segle XIX, el círcul. I moltes coses encara funciona amb la mentalitat del segle XIX. I aquest corre el palet, no? Sí. I és curiós perquè aquesta preocupació la comparteixen altres representants d'altres entitats que no han passat per aquests micròfons de moment, però sí que hi hem tingut converses i tothom té la mateixa preocupació de com deixar una entitat adequada a la nova realitat, on el passat té un paper, però no és una llosa. Perquè hi ha vegades que veus això, comportaments amb una certa resistència, i ja tenim tots els humans resistència al canvi, no? El passat ens ha de servir de referent, i ens ha de servir per saber d'on venim, perquè si no, no podrem entendre com som, no? Si no sabem d'on venim, però no ens ha de ser això que dius tu, una llosa, un fre, sinó al contrari, és el que ens emmarca, és el referent, però ens ha de servir per avançar. És... amb una entitat amb tanta història com el Círcol, veus clar que si no et vas adaptant, allò anirà desapareixent. Però estem en un bon moment. El canvi que estem fent ara, que és un canvi d'obrir a la ciutat i d'obrir-se a activitats diferents i molt més, diguem-ne, molt més obertes a tothom, jo crec que és un canvi que ens està funcionant i que està anant bé. La Patrícia juga al bridge o no? No, la Patrícia no juga al bridge i no sé si podré jugar mai perquè s'ha d'estar molt concentrat. És un joc de cartes. Ja sóc molt dispersa. És un joc de cartes i no un joc de cartes qualsevol. És un joc complex pel que hem pogut anar buscant, no? Allí hi ha la Maria Àngels Estradera, que és la persona de la Junta que està encarregada de la secció de bridge, i la veritat és que, bueno, està creixent la secció de bridge, s'està fent... sempre ha tingut solera, però ara s'està incrementant amb nombre de socis. Hi ha uns cursos d'iniciació al bridge que estan tenint molt d'èxit. Fem classes particulars de bridge per a aquella gent que vol millorar el seu nivell. O sigui que jo us animo que si teniu temps us hi poseu. A més, una curiositat, jo no sé si el servei de documentació ens ha enganyat o no, i és que el bridge està considerat com un esport. Sí. Sí, hi ha la Federació de Bridge, sí, és un esport. Vaja, hi ha campionats de Bridge i nosaltres aquí fem tornejos internacionals al Círcol, hi ha tornejos internacionals de Bridge que ve gent de tot arreu. Sí. Aparquem un momentet, si us sembla, al Círcol, alguna cosa sobre el Círcol? No, jo precisament anava a entrar en la dimensió més humana i personal de la Patrícia perquè esport, el bridge no com a esport, però esport sí, no? En la vida privada i en la trajectòria de la Patrícia. L'hem vist amb alguna classificació d'alguna competició de mitges maratons de 5 quilòmetres o de 10 quilòmetres. A veure, jo vaig començar a fer esport als, no sé, 13 o 14 anys, esport, diguem-ne, federat, i la vida te va obrint portes que tu... ni te les havies plantejades. Això m'ha passat sempre a mi. La vida m'ha anat obrint portes, suposo que passa amb molta gent, que tu no et planteges. I un dia em va obrir la porta de l'atletisme, amb un cross escolar. I vaig començar a fer atletisme i em va atrapar l'atletisme. Llavors, fins als 20 i tants anys, vaig ser esportista federada i, de fet, tinc el títol d'entrenador nacional d'atletisme. Vull dir, la meva vida va estar molt lligada a l'atletisme. Tinc títols de campionat d'Espanya, bueno, és igual. Ho vaig disfrutar molt. I allò em va formar molt com a persona i em va ensenyar uns valors que possiblement també els hagués après, però jo els vaig aprendre a les peces d'atletisme, que era el valor de la constància, del treball, de la superació personal, perquè tu no jugues contra els altres en una pista d'atletisme, tu lluites contra tu. Allí hi ha el crono i tu, i no hi ha ningú més. Llavors, tots aquests valors que vaig aprendre a l'atletisme els he pogut aplicar o els he aplicat a la vida privada. I un cop vaig aparcar l'atletisme, després de gran, quan ja tens els fills grans, ja tens com a més temps, me va tornar a entrar el coquet i alguna cosa he fet, però de patxanga total, o sigui, de maratons, mitges maratons per la muntanya, coses de broma. Però aquesta actitud de corredora de fons és recomanable? És a dir, cadascú amb el seu nivell. Per després, parlaves de l'àmbit personal, familiar, professional o associatiu. Ens fa ser més resistents, ens fa ser més comprensius, ens fa ser més serens? Jo diria 100% sí. O sigui, els valors que et dona un esport de competició són uns valors, i no per la paraula competició, sinó pel que implica de superació, són uns valors que després de la vida, com que fas la transferència d'una manera molt fàcil, no hi ha fronteres. No hi ha fronteres de la vida. Hi ha dificultats, però tu les pots anar passant. I si no les passes, no passa res. Vull dir, tens el teu límit. Això no vol dir que tu aconseguiràs tot el que vulguis. No, tens un límit. Però tu amb l'esport aprens que els límits són treballables i que allí pots arribar. I llavors ho transfereixes a la vida. Pels corredors de fons, d'alguna manera, és això, com la seva pròpia nom indica, no? De fons. És a dir, no fer 100 metres, guanyar o perdre i ja està, sinó anar fent, no? I molt de cap. Exacte. Es corre més amb el cap que amb les cames. És a dir, una vegada tens una bona forma física, el cap és determinant. El cap és determinant. El cap... La resistència... Sí, i no només jo penso en l'atletisme d'esport, sinó en qualsevol esport que no sigui tan explosiu. El cap és bàsic, vull dir, la capacitat de suportar pressió abans d'una competició, perquè a la vida estem pressionats per moltes coses. Doncs aquesta capacitat de suportar pressió, la capacitat de dir, paciència, ves fent, aguanta el ritme, i quan et decideixes atacar, ataca. I quan pots atacar, ataca quan l'altre no s'espera, si és que vols guanyar l'altre. I quan l'ataquis, en aquell moment, apreta fort. Després ja tornaràs a agafar un ritme, però en aquell moment desmoralitza'l, saps? Quan fèiem la presentació dèiem que, a més, amb el que es guanya la vida i en la que és professional és amb el tema de l'ensenyament, concretament és inspectora d'ensenyament. No sé com veus el panorama educatiu actual. Un dels últims debats que el van plantejar també a la Mercè Chiapella va ser el d'aquesta reacció que hi ha hagut a posar límits a la utilització del mòbil perquè s'està descobrint com una eina distorsionant del procés educatiu, del procés de socialització de la nostra canalla. No sé si comparteixes aquesta preocupació i cap a on creus que hi haurà d'anar no només l'administració, sinó la comunitat educativa. Sí, jo crec que s'ha de regular l'ús dels dispositius, no només dins de les aules, sinó també en l'entorn familiar. O sigui, com que era una eina que no coneixíem, l'hem deixat entrar molt fàcil a les cases, l'hem deixat entrar molt fàcil a les escoles, veient i mirant tot allò que de bo té aquestes eines. Però la realitat hem vist que és una eina tan potent que si no la regulem ens acabarà perjudicant. Llavors jo penso que dins de les aules i dins dels centres s'ha de regular l'ús dels mòbils i l'ús dels dispositius mòbils, qualsevol tipus de dispositiu, perquè allí el referent ha de ser el mestre, el professor, els companys, però físics, no els companys virtuals, perquè companys virtuals ja els tenen a fora, si volen. Per tant, s'ha de potenciar aquest referent, diguem-ne, humà que dona una comunitat educativa. Serem capaços, però, de vèncer les resistències. D'una banda, que la indústria tecnològica és la indústria per excel·lència del segle XXI, és amb molt de poder, amb molta capacitat, una força marketingiana brutal, i després també les noves generacions de la immediatesa, de les coses ara i ja, un procés en el que la tecnologia juga un paper clau. Serem capaços de trobar el punt d'equilibri, perquè, clar, quan parles d'aquest tema sembla que estiguis en contra de les tecnologies, i almenys en el nostre cas, en el meu en particular, no és així, no? Hem de ser capaços. O sigui, si ho serem no ho sé, però tenim l'obligació de ser capaços, de la mateixa manera que hem pogut regular temes com la llei del tabac, que semblava impossible regular tot el tema del tabac, on es fumava i on es deixava de fumar. Hem de regular l'ús dels dispositius mòbils perquè ens hi juguem molt, perquè el que no pot ser, estem veient ara, i això quan vas pels instituts ho veus, un percentatge molt important d'increment de problemes de salut mental. Jo no dic que estigui relacionat directament amb el mòbil, perquè no em competeix a mi fer aquest estudi i aquesta anàlisi, però sí que el fet d'estar tancat tu mateix, amb el teu aparell, i retroalimentar-te... Clar, què tenen les xarxes? Que tu entres en una notícia i si entres dues vegades en una notícia similar, la mateixa xarxa et va parlant i et va donant més notícies d'aquelles. Llavors, la teva mirada s'empetiteix perquè només veus allò. Llavors, hem de ser capaços de regular-ho, perquè si no jo crec que tindrem molts problemes associats. Jo crec que la complicitat de les famílies és la tercera pota imprescindible per a poder dur a terme tot això. Complicitat de les famílies i complicitat de l'administració i també de la part, diguem-ne, com tu deies, d'empreses, perquè hi ha un màrqueting aquí molt potent al darrere. O sigui, hem d'anar... Quan jo deia hem de ser capaços, és que ens hem de mentalitzar tots. I posava l'exemple del tabac. Nosaltres, quan jo anava a la facultat, que érem com a 100 i escaig en aquelles aules, tothom fumava. I si estava sentat a l'última fila hi havia un fum espès pel davant. Ara és impensable, això. Doncs de la mateixa manera que allò és impensable, hem de ser capaços de trobar el punt mig, de treure'n tot el rendiment positiu dels aparells mòbils i de les noves tecnologies, però minimitzant els riscos que comporten. Abans posaves l'exemple del procés que hem viscut aquests últims anys, que ningú es podia imaginar, del tabac, de la regulació del consum de tabac. Amb això caldria també que les administracions, ho deixo damunt de la taula, que les administracions fossin capaces de fer un pas endavant amb dades, amb informes sobre les conseqüències d'un model que no és l'òptim i prendre decisions a vegades impopulars, però que finalment redunden en el benefici, en aquest cas, de la comunitat i del futur, perquè clar, no hem d'oblidar que les escoles no són un aparcament dels nostres fills i les nostres filles, són les noves generacions que un dia o altre seran presidentes del Círcol, o que seran periodistes, o que seran metges, o que seran paletes, o que seran... Sí, s'estan fent estudis. El que passa que els estem mirant així més, diguem-ne, de caire més intern, però jo crec que aviat es faran públics. Hi ha un increment important, el que us deia, de problemes de salut mental, d'intents de suïcidis, d'autolesions, i que, repeteixo, no tot pot estar... O sigui, l'única causa no serà aquesta, però segur que això hi té un paper important. L'administració ha de ser valenta. Però les administracions sempre han de ser valentes, perquè hi ha vegades que les mesures que es veuen com a positives són mesures impopulars i per por el que dirà la societat, el que dirà el votant, el que diran els sindicats o altres lobbies de poder, no es prenen aquestes decisions. Jo crec que les administracions han de ser valentes i tinc la sensació que en aquest cas, mica en mica, s'està constatant els riscos que això comporta i mica en mica s'anirà trobant el camí. Torno potser al tema d'abans de la família, perquè a veure, quan jo era petit, si em castigaven a classe, arribava a casa i dient, però segur que tu mereixes, et castigaré jo. I ara, no dic que sigui genèric, però probablement és majoritari, si es castiga un fill, el pare potser va parlar al mestre i en algun cas fins i tot li munta un pollo, per dir-ho d'alguna manera, no? Sí. Tant a canviar la societat? Anem pel bon camí en aquest aspecte? Jo he reflexionat a nivell particular sobre aquest tema perquè amb la meva feina com a inspectora em trobo famílies molt crítiques quan els mestres o quan els professors marquen uns límits als seus fills i de la manera que els hi marquen els límits. Jo a vegades penso que aquí al darrere hi ha una mica de sentiment de culpabilitat o de frustració de les famílies. Treballen moltes hores, estan moltes hores fora de casa i deuen tenir la sensació que quan van a l'escola a defensar el que ells consideren que és defensar el seu fill, estan equilibrant la balança de l'atenció al fill, quan és el contrari, els hi fan un flac favor. Però sí que aquesta poc temps que poden dedicar les famílies als fills intenten llavors suplir-los amb una defensa externa, de portes enfora, del que ells pensen que és la defensa del fill. Això és degut potser que no acabem de trobar el model de la conciliació de l'àmbit personal, familiar amb el laboral. Hi ha hagut avenços, però encara hi ha un substracte en el que, clar, s'ha de treballar perquè si no, no es poden comprar cases o no es poden pagar els lloguers. La vida està caríssima. Però trobar aquest punt d'equilibri faria potser que la comunitat fos una comunitat més equilibrada, més responsable, més solidària? Segur que sí. Costa trobar el punt d'equilibri. Costa pel que tu dius, perquè hi ha una pressió laboral i econòmica, uns horaris laborals que ho dificulten. De totes maneres, sí que en determinats nivells culturals, jo el que sí que veig és que tot el tema de la conciliació laboral i de la incorporació dels pares masculí, a tot el que és el tema de la criança dels fills, està ajudant molt a generar un millor equilibri. Aquestes baixes que ara tenen de manera obligada els pares, jo crec que els consciencia del que representa tenir un fill i que llavors quan se'ls acaba la baixa ja s'han generat unes dinàmiques de cura i d'atenció als fills que fan que es reparteixin molt més les tasques de cura i d'educació dels nanos i que aquest tema de conciliació familiar ja no recaigui només sobre una pota, sinó que vagi recaient sobre les dues. Una perspectiva esperançadora per acabar i per tancar el cercle, tornant al círcul. Avança algun acte emblemàtic dels 175 anys, si n'hi ha algun inventa. Sí que això no inventa, no te'ls puc avançar. Encara no ens vol donar l'exclusiva. No, sí que se n'inventa. Bueno, n'hi ha un que és ambiciós, però és que ha estat només esbossat, no puc. Això vol dir que està sobre la taula. Està sobre la taula, sí, està sobre la taula. És un dels motius pels que també volem fer el pas endavant, si els socis ens fan confiança. Doncs hem acabat ja aquest recorregut d'aquestes distàncies curtes. T'agraïm moltíssim que hagis volgut acceptar la nostra invitació. Al final això intenta ser una conversa amable sobre qüestions que pensem que són d'interès no només de la convidada sinó de la gent que ens segueix. I per acabar hem triat música. L'hem triat nosaltres. Habitualment ho demanem, però en aquest cas no vam tenir la reacció de fer-ho i hem triat una cançó de Whiskings que no sé, és un clàssic que té a veure amb la teva ciutat i amb la meva ciutat, no amb la del Tomàs, i la farem servir per acabar i per agrair-te moltíssim que... i esperem que tu hagis passat bé. És una ciutat que m'encanta, o sigui que ens podem posar a ballar tranquil·lament. Moltes gràcies per haver-me convidat i, bueno, molts sorts i encerts en aquest projecte. I molts èxits a tu en aquest final de mandat i animar-te que si els socis i les sòcies et fan costat puguis acabar de consolidar aquesta transformació. M'agradaria, gràcies. Reus es va encongir, Madrid és gran.